La festa major d'enguany incorpora també diversos canvis d'ubicació. El més important serà el trasllat de la carpa del pati de l'Institut a la zona d'aparcament de la plaça Sant Jordi, on ja s'ubicava fa diversos anys. Tot plegat amb l'objectiu de millorar la seguretat de totes les activitats que s'hi duguin a terme. D'aquesta manera, la fira d'atraccions, que fins ara ocupava aquest espai, es traslladarà al carrer Prat de la Riba. Per altra banda, el els focs artificials es llançaran a guany des de la zona de la deixalleria.